Bé, aquí un poquet us passo a veure la nostra presentació i després si no fem la presentació. Slow Food és una associació internacional econòmica, està en castellà sin ánimo de lucro, un movimiento fundado en los Estados Unidos de Rafa de la sociedad que era sobre nuestra red mundial comprometida en cambiar la producción alimentaria vigente. A mi m'agrada molt que Slow Food defèn la biodiversitat des del punt de vista de l'època astronòmica. La red de Slow Food en aquests moments està formada per uns 88.000 socis en 153 països en aquests moments que constitueixen 80.000 contínues, entitats que són executius núcleos locals, així com escoles, institucions, autoritats locals, tot això units a 1.600 comunitats d'aliments, 600 productors d'aliments, 1.000 pioners, 400 acadèmics en una montona de països, tots ells participant des de cada any. Convivim com us deia, un nucli local de socis formats per Slow Food, formats per gent com nosaltres que estan interessats en el que mitjà i d'on ve. Convivim amb aquestes activitats com cursos, laboratoris, càters, visites de productors, hores escolars, locals i mercats. Les comunitats d'aliments són totes aquelles persones involucrades en la producció i distribució d'aliments vinculats a un territori en concret, ja sigui a nivell històric, social o distributiu. Els aliments utilitzen tècniques de producció sempre sostenibles. M'ha deixat la mascota feina haver fet. Bé, què fa Slow Food en el món? Defèn el dret al planeta, promou aliments bons, nets i justos, apoya la producció local d'aliments. Això connecta productors i coproductors, educa el consumidor, protegeix la biodiversitat, organitza events relacionats amb els aliments i fomenta l'intercanvi de la construcció de res. Tots, evidentment, tenim una red fonamental al poet que elimina els aliments i conseqüentment la responsabilitat de protegir l'herència de la cultura i les tradicions alimentàries que fan possible aquest plaer. Els aliments de Slow Food sempre tenen que ser bons, nets i justos. Hi ha moltes més etiquetes, han estat paraules abans, diguem etiquetes, com el tema de l'ecològic, en fi, moltíssimes etiquetes, però cuidado, els aliments naturals jo crec que no existeixen, perquè l'agricultura natural no existeix. Natural és el que és, tot el que nosaltres toquem ja no és natural. Llavors, a partir d'ahir no hi ha que estar tampoc arribant en el tema de la qüestió dels aliments. Això ho entendreu sobre que diguem que s'aplica millor a la campanya de la protecció o de la reactivació d'aliments que estan desapareguent. Evidentment, un aliment té que ser bo i donar plaer al menjar-lo. Si no està bo, millor que menjar-lo. Té que ser net, el que estava dient vos. Té que estar fet de manera que respecta el medi ambient de les persones. I evidentment el més important, una de les tres pates importantíssimes és que els productors donen una remuneració justa i acord al seu esforç. I damunt s'ha reconegut per la seva feina. A vegades en els restaurants on la carta diga tal qual producte està fet per fulano de tal que diu que tal número tal, us ha passat alguna vegada? Doncs hauria de passar. Bé, les comunitats locals, resultats globals. La nostra visió no és arcaica, sinó moderna. La limitada de l'economia local és el que un recurs per comprar, la realització que ràpidament s'està convertint en un oxímoron. El desarrollo sostenible, la sostenibilitat social, té que contrastar-se en totes les nostres accions, tant a nivell local com a nivell global com a nivell local. Podem construir tant com a organització internacional que com individus en frontera i comunitats de l'Europa. Per què productes locals? És fàcil, són frescos, són productes de temporada, estan cosechats en el moment adequat, a les quals madurena, són varietats autòctones privilegiades sobre les varietats industrioses, que són elegides per la seva resistència, per la seva capacitat de resistir els viatges i mesos de càmeres i prestatges.
menos milles alimentàries, disminuït el transport i l'embalatge, es disminuït la contaminació i major contingut i control del que mengem i de la seva producció. Assegurar la sobrevivència de productes de producció tradicionals i sostenibles de les varietats autòctones, races i varietats d'aliments. Promoure i protegir els paisatges i les identitats territorials. Forts lligams entre productors, consumidors, cuiners, escoles, organitzacions, hospitals, autoritats locals i comunitats del food fan fort una comunitat local. Això com ho veure en temes de territori. Si ampliarem un poc d'informació, però si tots ens abastirem del nostre entorn, el nostre entorn de moment ja seria ric. Generaria una riquesa immediata. I el curiós del cas és que per això no fa falta cap inversió econòmica. Construir comunitats locals fortes i eficients implica educar el consumidor i tornar-lo un coproductor, promoure modes de distribució alternatius més curts. Un coproductor, què és un coproductor? Segons Vendelberg mitjans és un acte agrícola. Un coproductor és un consumidor que menja i entén els problemes de la producció alimentària, tractat, economia, processos requerits per a fer-lo i l'aspecte culinari. No és sols algú que menja o consumeix, és algú que vol saber. Les cadenes de distribucions curtes són sistemes alternatius que redueixen les distàncies del camp a la taula, apropant els productors als coproductors. Tot això ho fem mitjançant els mercats de campesins, que es diuen mercats de la terra, comunitats que acollen xicotets projectes agrícoles de la zona. Digues que, per exemple, a la meva zona hi ha un cacau, un cacauet xicotet, no sé com ho diu així, un bru que està desapareguent, doncs els llauradors ho fan a casa. Però si vas i li dius, jo vull que això el fan no mitjans, però si li dius 15 euros que vull picar, a picar. M'explica? També fem grups de compradors i venda directa. El tema d'educació i de l'educació slow permet als xiquets i adults entendre els aliments, com estan fets i d'on provenen. Els ensenyem coneixement sensorial, educació acústica de l'àmbit del gust, als escolars, visites a productors, classes i conferències. També tenim una universitat de Provenço, que és de les primeres que es van anar al món, per a l'estudi de la gastronomia. La universitat de Provenço la primera promoció de gastrònoms. Els projectes i activitats que desenvolupem, probablement el principal d'ells siga Terra Mare, que enguany és l'any de Terra Mare en octubre. Són uns encontres bianuals que es porten a cap en Turín. S'han repetit des del 2004 a la fecha i a més de molts encontres regionals que es fan per tot arreu. Inclús així en Espanya tenim una Figasol que està en Bilbao i en Guadalajara. Per a reconèixer el treball dels campers, pagesos, pescadors, ramaders de tot el món, brindar-los l'oportunitat d'encontrar intercanvis. Per a promoure la producció artesanal de qualitat i cultiu a escala. Per apoyar una producció sostenible que suposa l'estandardització dels sabors a les corporacions multinacionals que dominen el mercat i a les falses promeses dels transgènics. Jo mateixa m'ha plegat un correu mentre estava així. Les 20 regions italianes han signat un document exigint a l'estat italià que elimini els transgènics totalment de l'estudi i de la producció nacional.